El pintor mallorquí Llorenç Vidal Garrit està a Eivissa, on demà inaugura la sala capitular de l'Ajuntament de Vila la seva mostra Turris Eburnea. Els quadres estan inspirats en la Serra de Tramuntana i tenen com a protagonistes els penya-segats i el color de la terra. Després de recórrer Almeria, Menorca i diferents indrets de Mallorca, ara a la fi arribo aquí a Eivissa i molt content d'estar en aquesta sala tan preciosa i poder mostrar part de la col·lecció de Turris Eburnea aquí també. és la primera vegada que el jove pintor mallorquí Llorenç Vidal Garrit fa una exposició a Eivissa. La col·lecció està formada per 13 quadres, que són un petit homenatge a la Serra de Tramuntana. L'artista assegura que s'ha inspirat en diferents fotografies, tot i que també tenen algun toc d'Eivissa. Muchas veces me dejo llevar por mis recuerdos o lo que yo siento en el momento de pintar el cuadro y no tanto encima de la fotografía. Por tanto, en Eivissa he estado un montón de veces, seguro que hay muchas pinceladas que vienen de aquí también. Els penya-segats, la terra i les pedres són les protagonistes de la mostra Turris Eburnea, que ja ha conquistat a la consellera de Cultura, Lina Sansano. En seguida, quan vaig veure les fotos i la documentació, em va encantar, sobretot pels colors, els colors tants de la terra i aquest tractament que fas de penya-segats i verticals. El públic ho podrà comprovar a partir de demà. La mostra s'inaugura a les 8 del vespre a la sala capitular de l'Ajuntament de Vila i romandrà oberta fins al 10 d'octubre. Vagin a veure-la si poden i no es perdin aquesta nit el programa Santa Eulàlia de Riu més a prop a partir de les 10. Recordin també que poden seguir informats a teftv.com i a periodicodeibiza.es. Gràcies, com sempre, per acompanyar-nos. Passin una molt bona nit i fins demà. Dropper looks good when he walks, is the subject of their talk. He would be hard to chase, but good to catch, and he could change the world with his hands behind his back. Oh.